Mariola és una xica de Carcaixent i per estrenar 2011 li han portat un regalet guapíssim, un present amb noms i cognoms, Paris Hilton. Esta gata persa tan bonica i presumida que avui visita el veterinari per primera volta. Estem a Real de Montroi. Bon dia, Mariola. Bon dia. Què tal? Bé, Com me dus? Així te porte la gateta que m'han regalat. Ah, gateta, com se diu? Paris. Paris, molt bé. Quant de temps la tens? Pues la tinc un meset i ella té 4 mesos. 4 mesos. Sí. Molt bé, doncs abans de vacunar-la anem a fer-li una revisió. Vale? Anem i la pesem. Vale. Vine, Paris. Molt bé. A veure com peses. Vine. Ben alimentada està Paris. Ara anem a fer-li una revisió. I com que és tan bona, segur que ni es queixa. La veritat és que no, és molt tranquil·leta, sí. Ganes de xuar i Sí. estornuts. Estornuts molts. Estornuts molts. Bueno, és un poc habitual en esta raça. Mariola, tapa-la bé, no siga cosa que es refrede. Molt bé, anem a veure aquests ullets. Aguanta-me'l un poquet. Molt bé, Paris. Que bona eres, eh? Sí que t'estàs portant bé. Muy bien. Quins ullots! Esta portarà tots els galls darrere. Anem a veure els oïts. Molt bé, Paris, això ràpid. Molt bé. Molt bé. bruig? Molt bé, no, estem molt neteges, neteges. Un poquet, sí, en companyia de les ulles també. Molt bé, sí. La higiene dels oïts i dels ulls en estos gats és molt important. Continuem amb Paris, la gateta persa que avui s'enfronta per primera volta a una visita veterinària. Què passa? Has notat alguna cosa? A veure, li he trobat a Paris un xicotet soroll en el cor, vale? que no és habitual trobar-lo en gatets tan jovenets, és més habitual trobar-lo en animals vells. Entonces, perquè ho tinga clar i veure realment quin és el tipus de problema, n'hi hauria que fer-li alguna proveta. Un soroll estrany? Simplement escolta un soroll atípic en el cor. ¿Vale? Entonces, hi ha que fer-li un estudi, ¿vale? Del cor a veure què tenim per ahí. Vinga, Àlex, no ens deixes així, que si m'escoltares a mi, ara sabries el que és un soroll estrany. Una radiografia ens donarà tota la informació sobre el problema que té la gateta. Tenim la radiografia de Paris i se veu clarament que si això són els pulmons, el cor està ocupant més lloc del que deuria i té una forma massa redona per lo que deuria de ser una radiografia d'un gat de la seva edat. I això què vol dir? Pues que possiblement tingui una malformació que n'hi hauria que confirmar en una ecocardiografia. Dit i fet, li fem també una ecocardiografia i estos són els resultats per als que sabeu interpretar-los. Jo em quedo igual. Mariola, Àlex, com ha quedat? ja tenim l'estudi fet, vale? I després de fer-li les radiografies i una ecocardiografia, han vist que té una malaltia congènita, que es diu una hipertròfia ventricular, que la conseqüència principal és un acurtament de la vida del gatet. Això sí que és una visita desafortunada al veterinari, però, en fi, millor haver-li-ho agafat a temps i poder començar a tractar-li la malaltia. No, la veritat és una notícia que no esperes mai que arribi. No, és l'última que volem sentir. Una cosa d'estes. Però no passa res, perquè nosaltres la voldrem igual, jugarem en ella igual, la tratarem igual. El veterinari necessita ara tot tipus de proves i anàlisis per a determinar el diagnòstic. Mariola haurà de cuidar més la gateta i ja està. Pues res, Mariola, ja saps la medicació que té que dur, ¿vale? Simplement controlar-li l'alimentació, una alimentació específica pel cor, i per lo demés, cuidar-la, que no s'estresse, mimar-la. Alguna cosa tan especial? No, simplement que no s'ha de dur a sobresalts importants, que no pegar-li sustos, que no es fatigue, però en principi disfrutar de la gateta tot el temps que pugues. Mariola i Paris seguiran felices juntes per molts anys.